Soc l'Eulàlia Rafetes. I qui em coneix sap que sento passió pel Penedès i la seva gent. És terra de vins, terra de cultura. La nostra comarca té habitatges especials, ja sigui a la costa com a interior. Vull dedicar-me a assessorar el teu habitatge, buscar el seu encant i ajudar-te tant a la compra com a la venda. Perquè per mi el més important és que el comprador i el venedor acabin tenint el millor tracte possible en tot el procés. És molt important fer un bon homestaging i unes bones fotos i vídeos professionals i fer una molt bona difusió als portals nacionals i internacionals i a les xarxes socials. Si tens un habitatge bonic i especial o si saps qui el pot tenir i vols que l'assessori, contacta amb mi. Que em truquin o m'escriguin. Fes córrer la veu. Gràcies. Eulàlia.